Bona nit. Tancada indefinida a l'Hospital de Terrassa. Fins a una vintena de treballadors han acampat al vestíbul del centre sanitari. Una protesta contra les retallades en sanitat i també en defensa d'un servei públic i de qualitat. Com sempre a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La SECOT reclama més confiança en el món econòmic i empresarial per sortir de la crisi. En l'esmorzar de Nadal, amb periodistes, el president Antoni Abad ha qualificat el govern espanyol d'immobilista. Aquest curs ha començat la formació professional dual en el grau mitjà de fabricació i ennobliment de productes tèxtils. Els alumnes poden alternar l'estudi a l'institut i l'activitat en les empreses. El CAET ha presentat la nova temporada que començarà al febrer i s'allargarà fins al juny. Destaquen les obres El dubte, dirigida per Sílvia Munt, a l'aventura de l'Esté de Teatre i la versió de Jordi Galceran del Nom. Continuen les protestes a l'Hospital de Terrassa. I és que una part dels treballadors s'ha iniciat una acampada indefinida. Una mesura contra les retallades en sanitat que també han seguit altres hospitals catalans. Una vintena de treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa han passat la primera nit en 12 tendes de campanya situades al vestíbul. L'Hospital de Terrassa és el cinquè centre que s'ha sumat a l'acampada indefinida a Catalunya. Protesten així per la situació de la sanitat pública i volen aturar les noves retallades anunciades. La reducció de 4.000 milions més en el pressupost de 2013 és, diuen, un cop mortal al sistema. Denuncien un trasbassament de diners del sector públic al privat i creuen que tot plegat és un intent de privatització del servei. Per l'any vinent també hi ha previst l'augment de la jornada laboral, que en el cas de l'Hospital de Terrassa és de 48 hores, sense retribuir per infermeria i auxiliars. El personal del Consorci defensa amb aquesta iniciativa la sanitat pública i de qualitat i alerten que els models de privatització que existeixen a l'Estat han fracassat. Que els professionals del TCT el que volem dir és que no s'enganyin, que la sanitat catalana sí que és sostenible. És sostenible perquè dediquem el menor PIB d'Espanya i Espanya dedica el menor PIB d'Europa dels 15, amb la qual cosa, quan diuen que la sanitat que tenim no les podem permetre, és mentida. Tenim una sanitat que és barata i de qualitat, bàsicament perquè els sous que tenim no són gaire alts. Si anem disminuint sous i anem perdent qualitat assistencial, perdrem tot el que teníem. Els treballadors diuen que pateixen un empitjorament en les seves condicions laborals i socials, la pèrdua de poder adquisitiu un 25% des del 2009 i la pèrdua de llocs de treball, però afirmen que està en joc molt més, el sistema sencer. Per això demanen a la ciutadania que s'assumin a les mobilitzacions i a la lluita per aturar aquest atac a un pilar bàsic de l'estat del benestar. De moment recullen signatures per presentar-les al Parlament i, segons Hernández, han rebut el suport de moltes persones. Doncs una protesta que ha rebut el suport dels principals sindicats. També de la plataforma Tenim Alternatives. De fet, el dijous dia 20 s'han convocat dues manifestacions, una a Terrassa i l'altra a Sabadell, en defensa de la sanitat pública. A la ciutat veïna, el punt de concentració és l'Hospital Parc Taulí, on també s'han tancat els treballadors. A Terrassa, la manifestació sortirà de la plaça del Doctor Robert i acabarà al centre de la ciutat. El lema, en les dues convocatòries, és el mateix: rescatem la sanitat, no més retallades. Tenim dos hospitals potents. A les llistes d'espera estan a Terrassa un 23,46% per sobre de la mitja de Catalunya. Vull dir, algú no es tindria que donar una explicació que han fet la gent de Terrassa per mereixer estar tan elevat. En principi, la manifestació està plantejada per la plataforma per convocar la ciutadania perquè protesti i que el govern intentar tirar enrere aquestes medides que han vingut fins ara. Més coses. Per sortir de la crisi, cal més complicitat entre la política i el món empresarial. Són paraules del president de la CECOT. Antoni Abad ha fet aquestes declaracions en el tradicional esmorzar de Nadal amb la premsa. El president de la CECOT, Antoni Abad, considera imprescindible per sortir de la crisi que hi hagi plena complicitat entre la classe política i el món econòmic i empresarial. Aquesta idea reforça el missatge de confiança i col·laboració que ja va llançar la nit de l'empresari.
A l'esmorzar de Nadal amb periodistes, Abad ha qualificat el govern espanyol d'immobilista perquè, diu, no pren decisions i quan les pren tard. No ha sabut crear un clima atractiu per a les empreses de fora i més aviat deixa escapar talent de forma incontrolada sense crear les condicions perquè torni. El teixit empresarial que avui existeix no mereix un punt extra de confiança, perquè si ha arribat fins avui és que n'ha fet moltes de coses per aconseguir-ho i n'ha pres moltes de decisions i moltes molt complicades i moltes d'aquelles que devien fer en part vertigen. El president de la SECOT critica les injeccions milionàries a les grans entitats financeres. Aquests diners, diu, els necessiten empreses i particulars a través del crèdit cada cop més tancat. Antoni Abad suposa augmentar la pressió fiscal i no veu bé la possible recuperació de l'impost de successions. Creu que castiga la manera de viure de molts catalans que estalvien pel futur dels fills. El màxim responsable de la patronal terrassenca lamenta els casos de presumpta corrupció, com la de l'expresident de la COE, Gerardo Díaz Ferran. Diu que no ajuden a transmetre una bona imatge dels empresaris, sinó que més aviat la malmeten. El risc de patir un accident greu ha baixat a les carreteres catalanes. Així ho apunta l'últim informe elaborat pel RAC. Malgrat això, al Vallès Occidental encara hi ha trams de carreteres que presenten perill pels conductors. El risc de patir un accident greu o mortal a les carreteres catalanes ha baixat un 4,2% en els últims 3 anys. Així ho apunta l'últim informe Eurorap, elaborat pel RAC juntament amb altres automòbils clubs europeus. Malgrat això, les carreteres locals i comarcals són les que concentren el risc més elevat de patir un accident. A Catalunya hi ha algunes vies especialment perilloses. És el cas de la BV-2041 entre Gavà i Begues. De fet, aquesta és la carretera catalana que presenta un tram de risc més elevat. Pel que fa al Vallès Occidental, la carretera que presenta un índex més alt d'accidentalitat és la BP-1417 entre Barcelona i Sant Cugat del Vallès. En canvi, la carretera comarcal C-1413 a Sabadell i la BV-1221 entre Terrassa i el nord de Matadepera, al límit amb el Parc Natural, són les vies amb menys risc de patir un accident. Capítol a part mereix l'anàlisi de la sinistralitat en el cas de les motocicletes. Tot i que el risc general d'accident greu ha disminuït un 4,2% en els últims 3 anys, el cas de les motos és diferent i segueix sent un problema. Des del 2003 al 2012, doncs, els morts en turisme han baixat en picat, un 60, un 70%, però no passa el mateix amb les motos. No? Ens trobem una situació relativament semblant, una mica millor, un 17% millor que fa 9 anys. No? En el cas de les motocicletes, els trams més perillosos a la comarca són la C58 entre Barcelona i Terrassa, sent més alt el tram comprès entre Cerdanyola i la nostra ciutat. D'altra banda, l'IES Terrassa imparteix aquest curs un nou cicle formatiu. Es tracta d'un grau mitjà en fabricació i ennobliment de productes tèxtils. L'objectiu és formar nou personal tècnic en aquest sector. El Departament d'Ensenyament ha posat en marxa aquest curs la formació professional dual en el cicle formatiu de grau mitjà de fabricació i ennobliment de productes tèxtils. El curs, que s'imparteix a una 20ena d'alumnes a l'Institut Terrassa, té com a objectiu formar nou personal tècnic en el sector. La diferència que té aquest cicle és que treballen una part dels continguts els fan a l'institut, l'altra part la fan a la universitat i l'altra part la fan a les empreses. I la part que fan a les empreses representa que els hi paguen els diners. Amb aquest conveni, els alumnes podran alternar la formació a l'institut i l'activitat productiva i formativa en les empreses mitjançant un contracte laboral o beca. Els mòduls professionals del cicle es distribueixen entre l'institut i l'OPC i són impartits per docents de l'Institut Terrassa i professorat expert de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa de l'OPC. L'OPC, diguem que aporta la part més pràctica del cicle. I allà tenen l'enginyeria tèxtil, on ja tenen tota una sèrie de maquinària, i dintre d'aquesta, i nosaltres el que fem és anar allà, o els alumnes el que fan és anar allà amb professors de l'OPC a fer aquestes pràctiques. L'alumnat que finalitzi la formació d'aquest itinerari formatiu obtindrà un diploma del projecte formatiu ofert per Texfort, l'Institut de Terrassa i l'OPC a través de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa. També es preveu la creació d'una borsa de treball per facilitar la inserció laboral dels alumnes un cop hagin finalitzat els estudis, en preferència en les empreses associades.
i l'Escola Municipal d'Art ha graduat 57 alumnes. Aquest dilluns el centre ha acollit l'acte de lliurament dels diplomes, un acte que també ha tingut un moment de protesta per part dels alumnes per la pujada en les taxes de l'escola. La creativitat és una qualitat innata que també es pot aprendre i desenvolupar. És una forma d'interpretar la realitat, una idea canviant, però sobretot és una pràctica d'investigació a les escoles. Amb aquesta reflexió, el professor de la Universitat de Barcelona, Fernando Hernández, ha ofert una conferència a l'entrega de diplomes de l'Escola d'Art al Vapor Universitari. En total s'han entregat 57 titulacions en disseny, 29 en gràfica publicitària, 21 per a projectes i direcció d'obres i 7 diplomats en mobiliari de disseny industrial. En el moment de la intervenció del regidor d'ensenyament, els alumnes s'han girat d'esquena al seu discurs en protesta per l'augment de les taxes. Crec que sempre darrere d'aquests canvis trobem una, jo diria que una triple combinació, no? Una combinació entre imaginació i creació, una combinació entre confiança, esforç i treball, no? Per tant, és aquesta suma d'imaginació i creació com a capacitat per superar idees anteriors o per veure des de diferents angles coses noves. En l'acte també s'ha presentat el llibre commemoratiu dels 125 anys de l'Escola Municipal d'Art. El llibre, dividit en 5 parts, recull la història del centre, però també la seva oferta docent, la imatge de l'escola i la seva vinculació amb la ciutat. Fer arqueologia de dades i d'arxius d'aquí a Terrassa i de fora de Terrassa. S'han escollit fotos, moltíssimes fotos, s'han trobat a faltar fotos, moltíssimes fotos d'èpoques que no n'hem trobat. S'han escrit els articles, s'han fet les ressenyes, s'ha dissenyat dintre l'escola i s'ha posat al forn. Aquest llibre posa punt i final a tot un seguit d'exposicions, conferències, taules rodones i activitats per commemorar 125 anys d'història d'un dels centres municipals més ben valorat pels seus alumnes. També els expliquem que el síndic de Greuges de Catalunya ha passat aquest dilluns per Terrassa. Rafael Ribó ha participat en una xerrada al Col·legi d'Advocats, un acte per commemorar el Dia Internacional dels Drets Humans. Ribó ha defensat els drets de les persones en temps de crisi. A més, s'ha recordat que defensar i commemorar aquesta jornada és un exercici de gimnàstica democràtica i ètica. L'acte ha estat organitzat per la Sindicatura Municipal de Greuges i per la Comissió de Drets Humans del Col·legi d'Advocats de Terrassa. I obrim els esports amb atletisme. Aquest diumenge s'ha disputat la Dualdó i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa. La prova va tenir un gran èxit de participació i és que més de 800 corredors van disputar la cursa. Èxit de participació en la quarta edició del Dualdó i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa, que va organitzar aquest passat diumenge la secció de triatló del Club Natació Terrassa. La xifra d'inscrits va ser de 830, rècord de la prova. Al matí va arrencar amb la disputa de la cursa de 10 quilòmetres en un circuit que portava els atletes fins al cim de Roques Blanques per posteriorment baixar per enmig del bosc fins a la meta ubicada al barri de Can Roca. En l'apartat masculí no hi van haver sorpreses i el matadepareny Lluís Vila, de natació Cicles Morenitó, es va adjudicar la prova per segon any consecutiu amb un temps de 36 minuts i 54 segons. En categoria femenina, la victòria va correspondre a l'atleta de Vacarisses Mònica Ardit, de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, amb 44 minuts i 44 segons. El plat fort del dia, però, va ser el duatló de muntanya. Aquest any hi ha participat 380 atletes, que la converteixen en la prova més massiva d'aquesta especialitat arreu d'Espanya. El recorregut estava integrat per tres sectors, completant un triangle entre Can Candi, el Llac Petit i el barri de Can Roca. Un primer de 6 quilòmetres de cursa a peu, 20 més en bicicleta tot terreny, per passar per segon cop per l'àrea de transició per acabar de recórrer 3 quilòmetres més de cursa a peu. Israel Núñez, del Club Natació Reus Ploms, es va mostrar molt sòlid en els tres sectors i va endur-se el triomf amb un temps d'una hora, 27 minuts i 7 segons, proclamant-se també campió de Catalunya de policies i bombers. La seva companya d'equip, Mercè Tosell, va obtenir la victòria en l'apartat femení per segon any consecutiu amb una marca d'1:48:19. El Reus també es va imposar en la classificació per equips en totes dues categories.
I no deixem l'atletisme. Parlem ara de la mitja marató de Salou. Aquest diumenge, la prova va arribar a la seva novena edició i per segon any consecutiu, el terrassenc Jaume Leiva ha guanyat amb molta comoditat. A la cursa van participar més de 1.500 persones, entre la de 21 quilòmetres, la de 10 i la infantil. Leiva ha passat primer per línia de meta amb un temps d'una hora, 6 minuts i 39 segons. De fet, li ha tret més de 6 minuts al segon classificat. La mitja de Salou és la segona de les tres que formen les Half Marató Series, que acabaran amb la mitja de Cambrils el proper dia 3 de març. I parlem ara de bàsquet masculí. A Primera Catalana, l'Esfèric i el Sant Pere van perdre els seus partits. En canvi, el Club Natació Terrassa és el nou líder del seu grup després de superar el Sant Boi. El Club Natació Terrassa és el nou líder del grup tercer de la Primera Catalana de bàsquet després de derrotar per 71 a 56 al Sant Boi i veure com els seus companys de viatge en la lluita per la primera posició, Esfèric i Gavà, van perdre en aquesta jornada. El conjunt de Vicente Gómez va mostrar una molt bona imatge tant en atac com sobretot en defensa. Dur la iniciativa en el joc li va donar molta tranquil·litat a l'hora de buscar la cistella contrària. Va destacar el seu encert des de la línia de 6-25 que li va permetre arribar al descans amb 11 punts d'avantatge, 39-28. A la represa, el Sant Boi va pressionar més la natació i va retallar distàncies, però en cap moment va posar en perill la victòria dels agarencs, que van mostrar una gran regularitat en el seu joc. Amb 11 triomfs i dues derrotes, el millor regal pels de Gómez aquest Nadal és aquest merescut liderat. Segon a la taula és l'Esfèric, que va trencar la ratxa de 3 victòries consecutives. Els de Manel Blanco van caure per 72 a 68 a la pista del Valls. Per la seva banda, el Sant Pere va perdre davant el Corbera per 82 a 64 i suma la tercera derrota en els últims 4 partits. L'equip de Xavi Camacho baixa a la cinquena posició. I en categoria femenina, derrotes del Natació Terrassa i de la JET B a Primera Catalana. I en Copa Catalunya, victòria de la JET davant l'Uni Girona B. Les agarenques van guanyar per un clar 61 a 49. La Joventut Esportiva Terrassa s'acomiada del 2012 amb una convincent victòria sobre l'Uni Girona B per 61 a 49, trencant així la dinàmica negativa de dues derrotes consecutives. El conjunt de Pere Sancerni es va mostrar molt sòlid en defensa, clau per portar la iniciativa al llarg de tot el partit. Tot i això, les visitants no es van despenjar en el marcador i al descans només perdien de 4 punts, 30-26. Va ser a la represa quan la JET va trencar el partit amb un parcial de 19-4. El bon llançament exterior i l'encert de Sílvia Marceló sota els taulells van certificar el triomf. L'últim quart va ser de pur tràmit, ja que les locals van saber administrar el seu avantatge. Amb aquesta victòria, la JET ocupa la vuitena posició al grup 1 de la Copa Catalunya. El 12 de gener visitarà el femení Sant Adrià. No va poder arrodonir la jornada el sènior B del club, que va perdre per 64-66 contra el Valls. Gran partit de les jugadores que dirigeix Germán Simón davant del nou líder. L'equilibri va ser la tònica dominant, amb mínimes avantatges per les visitants. Al final, la veterania i el major encert de les tarragonines van acabar decidint el partit. La JET B ocupa la vuitena posició al grup 1 de la Primera Catalana amb un balanç de 5 victòries i 7 derrotes. Per la seva banda, el Natació i Instituts Odontològics, després de caure per 68 a 64 a la pista del Coll Blanc, cedeix el liderat al Valls i baixa fins a la tercera posició. Tots dos equips terrassencs es veuran les cares en el derbi de la segona volta el proper 13 de gener. D'altra banda, Barcelona aspira a organitzar els Jocs Olímpics d'hivern al 2022. La ciutat està promocionant aquests dies la seva candidatura i avui ha comptat amb el recolzament del pilot d'esqueleton Ander Mirambell. Ander Mirambell ha fet un petit parèntesi a la Copa del Món d'Esqueleton i aquest dimarts al matí ha estat present a Barcelona per promocionar la candidatura dels Jocs d'hivern Barcelona-Pirineus 2022. El pilot calellenc no s'ha estat de provar amb el seu trineu la pista de gel de la plaça de Catalunya, un bon escenari per apropar el seu esport a molta gent. També ha fet una petita exhibició la parella catalana de patinatge artístic formada per Sara Hurtado i Adrià Díaz. Mirambell, que ha viscut part de la seva vida esportiva a Terrassa, confia en les possibilitats de Catalunya a l'hora d'albergar els Jocs d'aquí a 10 anys. Estic convençut per la informació que tinc que estan fent el millor perquè no sigui un problema per Catalunya ni per Barcelona. Jo crec que estan fent molt bona feina i esperem que més endavant, si continua i Madrid no té els Jocs Olímpics, doncs, tindrem més informació. Jo crec que és bonic i com a ciutat
ens faria molta falta que Barcelona pogués tindre els Jocs Olímpics, no? Mirambell, que competeix a la Copa del Món amb els colors blanc i blaus de l'Espanyol, tornarà a reprendre la temporada el proper 6 de gener a Altenberg, Alemanya. El Centre d'Arts Escèniques de Terrassa ha presentat nova temporada. De febrer a juny de l'any vinent es faran fins a una desena d'espectacles. Les propostes van des de la comèdia a la poesia, passant pel circ. Les grans propostes teatrals de la temporada passaran pels escenaris terrassencs durant el primer semestre de l'any que ve. Són El dubte, dirigida per Sílvia Munt, L'aventura de l'Esté de Teatre, la versió de Jordi Galceran, del Nom, i 3040 Livingstone, amb Sergi López i Jorge Picó. Formen part de la nova temporada del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, que també inclou la dramatúrgia més reivindicativa. Es presentaran tres coproduccions en estrena absolut al país: el teatre íntim d'Afterplay, Contra l'amor, el tercer capítol de la trilogia d'Esteve Soler, que Terrassa es podrà veure en format de marató, i la invocació poètica de Rosa Voladeres a Elixir. En total, una desena d'espectacles que contenen tots els estils, des de la comèdia, el circ i la poesia, fins al thriller, la creació i l'autoria. Els responsables de la programació del CAET continuen així una línia que els ha permès consolidar una manera de fer exitosa i que també vol fer front als temps actuals, com el missatge del seu cartell. Diu coses dolentes perquè en el fons reverteixi i siguin bons auguris. Diuen que això eren els carros que anaven al teatre i com més carros hi havia, volia dir més èxit, per tant hi havia més fem dels cavalls a les portes del teatre, i això implicava doncs molt públic i molt d'èxit. Quan encara falten dues obres per passar pel principal al gener, es parla de gairebé un 90% d'ocupació en els espectacles de la temporada. La valoració per part de tots els implicats és positiva i la voluntat, la de continuar impulsant el projecte. Arribat on hem arribat en el CAET, aquí les energies les continuarem dedicant, i pel que fa a la meva intervenció com a representant de l'Ajuntament de Terrassa en defensa d'aquest projecte cultural, que també s'ha demostrat que és un model d'èxit. Implicació econòmica, que segurament, o ja puc assegurar que continuarà, perquè creiem en aquest servei, però també amb implicació d'esforços, tant des del punt de vista del departament com des del punt de vista d'un equipament com el Teatre Nacional de Catalunya. Estem decidits a trobar la fórmula en què el Teatre Nacional de Catalunya s'impliqui més en aquests centres d'arts escèniques, s'impliqui més des del punt de vista de la seva exhibició. Per la seva banda, el CAET aposta per noves coproduccions amb altres centres del territori, equipaments i festivals, així com per treballar en noves residències i beques artístiques. Doncs no deixem encara el teatre. La Sala Crespi ha acollit la representació de Laia, memòria històrica. L'obra s'emmarca dins el programa Envelliment Actiu, una iniciativa adreçada a les persones de la tercera edat. Es tracta d'un monòleg interpretat per Alba Valldaura. A partir de la vida de la seva àvia, es fa un recorregut pels seus records. Així, l'espectador descobreix passatges de la República o de la Guerra Civil. L'obra també és un reconeixement al patiment col·lectiu del passat més recent. Aquest monòleg és un projecte de la mateixa actriu que es va estrenar a la Sala Maria Plans, d'on ha sortit per recórrer diferents teatres. Josep Valldaura. I parlem ara de la Hermandat Andaluza de Sant Sebastián de Fiñana. L'entitat terrassenca ha celebrat aquest dissabte el seu 50è aniversari. L'acte ha comptat amb la presència de diverses autoritats polítiques i també han participat diferents associacions culturals de la província d'Almeria. La trobada ha començat amb la salutació del president de la Hermandat. Després, els assistents han pogut veure un vídeo sobre el 50è aniversari de la Hermandat. També s'han fet actuacions musicals i de ball. A més, diumenge, la parròquia Mare de Déu de Montserrat va acollir un festival de villancicos rocieros. Per la seva banda, el Social ha inaugurat aquest dissabte el seu pessebre oficial. Ho ha fet acompanyat d'una cantada de Nadales. A l'acte ha assistit el regidor de Cultura, Amadeu Aguado, que va ser també president d'aquesta entitat cultural. Els assistents han pogut gaudir de l'espectacle i de veure el pessebre exposat.
L'activitat està enmarcada en el cicle nadalenc del social, unes activitats que inclouen també les sessions de quinto o bé les representacions dels pastorets com a activitats més destacades. Doncs és tot, nosaltres ho deixem aquí. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i també a la Ràdio Municipal de Terrassa. Serà fins demà a la mateixa hora. Gràcies un cop més per la seva atenció, bona nit i que descansin.